Des de Gandesa. Aquí sortim totes les carrosses de Gandesa, aquesta dels vaqueros, dels presos. La festa de les carrosses a Gandesa és una festa molt arraigada, fa molts anys que es fa, xalem molt, ens ho passem molt bé,
Nosaltres, quan érem petits, jo tenia 2-3 anys, ja sortíem, a Mònica, i, bueno, és l'inici de les festes majors, i, bueno, ens ho passem molt bé. Ens ho passem més bé els pares que els nens. Els nens acaben hasta el gorro, pobres. Visca Gandesa i visca la Mare de Déu de la Fontcalda! Ha ha ha!
Hola, bona tarda. Estem aquí tots els geganters i corallers de Gandesa. Hola! Gandesa, pollonera! Gandesa, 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 pollonera! Pues bueno, divendres de festes, carrosses, com cada any, disfrutant. I aquí fem la cloenta. I aquí s'acaba tot i ara fem un passillo a totes les carrosses per concluir la festa i esta nit més. Visca Gandesa, pollonera! I visca la mare de la Puncada! I això són les carrosses de Gandesa. Nosaltres som de l'Associació de Grallers i Geganters d'aquí de Gandesa i és un plaer poder disfrutar d'aquestes festes i sobretot donar l'espectacle que donem com cada any. Així que tothom que vulgui que està convidat a les festes de Gandesa, que són úniques. Gràcies. Increïbles. A muerte, a muerte. Bé com sempre. Sempre van superbé, bé. Superbé. Les millors de les Terres de l'Ebre. El millor disfraç que veureu mai, mira. Visca Gama Sant Jordi. Enfoca el disfraç, mira, mira. Fem la carrossa de los xiquets allí del Disney. Bueno, Mickey i Minnie. I re, disfrutant de les festes, que visca Gandesa! Visca la Maria de la Foncalda! Visca les festes! Bueno, pues molt bé. Avui és el dia de les carrosses i ha sigut molt divertit. Ja teníem ganes de festes. Visca Gandesa i les festes majors! Colla, ens ho estem passant molt bé. Han fet lo de l'Eurospar, perquè és l'últim supermercat que ha vingut aquí al poble i li volíem fer un homenatge perquè la seva promoció va ser molt, molt potent i ja li hem tornat la festa.